Bé, doncs avui ens trobem aquí davant de l'Ajuntament, en primer lloc, per denunciar tres fets que creiem que són molt greus i importants, que ens afecten tant al nostre grup municipal d'Esquerra com al poble en general. El primer d'ells és els incompliments reiterats de l'article 164 de la Llei Municipal de Règim Local i de l'article 71 del ROM, que afecten principalment a el dret a la informació que tenim els regidors. Denunciem que tenim instàncies per respondre per part de l'Ajuntament des del mes d'octubre del 2020. La llei estableix 4 dies per respondre a aquestes instàncies i ens trobem que, com us deia, des del mes d'octubre del 2020 no tenim resposta i amb una mitjana de 32 dies per tenir aquestes respostes. Ens hem hagut de veure amb l'obligació d'inclús denunciar a la GAIP aquests fets, amb una denúncia al mes d'abril, de la qual van resoldre a favor del nostre grup, i una la setmana passada pel mateix motiu, per aquesta opacitat en la informació per part de l'equip de govern. El segon punt és també l'incompliment de 2 articles, tant de la llei municipal com del ROM, referents als materials que l'Ajuntament ha de facilitar als regidors. I en aquest cas és una cosa tan simple però també tan greu com és un correu electrònic. Des del primer moment se'ns ha vetat l'opció de tindre correu electrònic des de que es va modificar la pàgina web de l'Ajuntament i per tant hem de complir amb les nostres funcions de regidors utilitzant els nostres mitjans personals, incomplint també la llei de protecció de dades. Creiem que és un fet prou important com per tenir en compte. I la tercera cosa que volem denunciar avui és l'incompliment reiterat un cop més del ROM no convocant el ple ordinari del mes d'agost. Es va fer una modificació del ROM passant els plens ordinaris de cada 2 a cada 3 mesos i a sobre que ens han ampliat aquest termini amb tot el que això comporta per un regidor, ens trobem que a l'agost, quan s'havia de convocar el ple, no ho han fet. I justament quan fem un article d'opinió que podeu veure a la pàgina web de la secció local d'Esquerra aquí als Pallaresos, rebem una notificació per part de l'alcalde que el ple es realitzarà el mes de setembre perquè els regidors i personal de l'Ajuntament estan de vacances i sobretot perquè no hi ha temes importants a tractar. Doncs bé, crec que això ja salta a la vista i és inacceptable que en 3 mesos no hi hagin temes importants per portar en un ple ordinari, s'hagin de traçar un mes i que a sobre els regidors o el personal estigui de vacances, entenem que s'han de gaudir d'aquestes vacances, però lògicament hi ha d'haver una planificació que actualment és nul·la. I denunciem aquests fets. No pot ser que un municipi com els Pallaresos, de quasi gairebé 5.000 habitants, haguem d'esperar 4 mesos per tindre un ple ordinari i a sobre perquè se'ns responguin les preguntes que realitzem als plens. Crec que són 3 motius prou importants, que en podríem sumar molts més. En podríem sumar que ens van capar l'accés al registre de l'Ajuntament com a regidors. Tota la burocràcia s'amplia, se'ns dificulta la nostra feina i creiem que és un fet prou important per denunciar avui i que demanem, sisplau, que l'equip de govern recapaciti, que pensi en el que està fent i que hi posi solució el més aviat possible.